Pues sí. Ui, que fred que fa, tio, estic tremolando y tot. Estoy temblando, tío, ¿es posible? El cabaltet està ahí, ja va. Pujarem l'altet i encara estarem gelats. A veure tu. 3 en 15. ...34 kilómetros por hora, agarra jo. Venim pa que sí, sí que tenies fred de fer. Tío, no ho entenc. Però per què? 3 kilómetros jo no he fet allà, sí. 3,15. No. A veure, no, en teoria no. No, jo n'he fet uno i... És que he canviat algo en casa, això. No sé com, tio. Hòstia, i això no ho ha canviat mai. Ara. No sé això què és, tio. Jo tampoc ho sé. Ara com ho fiquem a segar ahí? Apretant els dos alhora, sí. Sí que seré. Ara. A veure, Ho ha canviat, tio, i m'ha marcat 3,15. després me dius com te va. Per si fa compte. Crec que no m'he comptat molt bé, saps? Però bueno. Home, l'altre dia no se n'anava. No se anava molt, no? Però... Ai! Vicent, una atrapadeta a la bici de quan en quan, eh? Jo este matí, com m'ha alçat, que ja ha passat el drapet un poc. Ah! Xiquets! On el pare? ¿Veis? En cada partir de 0 grados ya da igual la temperatura que sea. Esperem un poquet, Alberto. Uno està pegant el soler per allà, ja. Mira que bo, solet i tot. Els bitxos estic gelats igual, tio. Ja no va furtar-li unes malles a Diana i al final s'havia guardat en l'armari i no podia treure-les. Tio, vinguent no passa tant de fred, diu, ara què passa? Fa més fred que antes. Tu que has estis tèrmics, tio, i tu que has peus gelats. I demà no fa res. Però vinguent no tenia tant de fred, tio, ara estic gelat tot, tio. Mira, això estic tremolant i tot. Això era encara munxa, no aneu caravall. Ja no suem. Uah, tio. Que rasca, tío, la puta madre, Solet. Se m'ha conxat hasta la bola dels ulls. Mira, aire talla. Io faccio le macchine barate. Macchine che ti un po' io ho carriera la colaita. Ma ne varà? Sì. Ma qua? Jo demà la colaita en el cotxe i la calefacció. Ah! Així, ara sí.
Alfa, ya no está, por favor. Ah! És diteix! Jo espero avui. Ah! A la dreta, Raül, sí. Anem per la pujada que s'està dormint. No anat? De l'esquerra. Hòstia! Mone la nevera, mone. Mone la nevera i veuràs. Ai! Me molesta el humo del coche, tío. Estás ahí abriendo los pulmones y pillas aire y coges mierda de esa y ¡ah! Menudo colocón. ¡Ah! Hostia, tío, el dit. Voy a inventar unos guantes a pilas con calefacción. Me cago en Déu, tío. Ah. Ah. Eso es increíble, año. Ni bolses ni hostias. Mira. Raúl, ¿tú tienes termòmetre ahí? No, no tinc termòmetre. No us digueu. Hem de fer-vos una foto amb un termòmetre d'aixòs digital. Per la posteritat. A veure, David, aquesta càmera encara tens enfocat per cada dalt. A quan parem ahir? A Xina, a Xina. Claro. ¿A China? ¿A China? Sí, mira això, tío. No. He comprat unes sabates ja, a la bici. M'ha enganxat més peus ja d'una vegada. Ah! Fugiu dels fondos! Bueno, jo ja sé que puc vindre en pantalons curts, però es diteix tapant. Es que es pitjor, Val la pena dur pantaló curt i les más tapades, tío. Patixes molt, tío. Els ditets. Avui sí que te vas averiguar, sí. El pantaló llarg. A mi ja estava buscant jo el pantaló llarg. Dices pareix? No dices el de... Me cagué en Déu. Però no, en el cos no tens fred, És en la cara, les mans. Sí, sí. Està ben gelat, Tu, és que pareix que vaig anar a portar-me. Menos abanyons, tío. Ah. Avui era dia per quedar de nou, Ai. Ara ja està, ja m'ha entrat en calor.
quan t'arribes al semàfor del vall, trenques per aquí i ja te diria. Qué barbaridad, tío. Qué barbaridad. Ahora arriba a casa yo, después de chique, ¿quieres hacer deporte, papá? Deporte no és. A veure, David, abaixa't la càmera un pelín. Un pelín, un puntet. ¿Ahí? A veure, quina... Ja quasi que és millor. Com la veus, Manyo? Jo que la baixaria, sí, Bueno, baixar un poc més. Això millor. A la misma que hemos cargado. No anem a espaiar per així pel sol. ¡Ah! ¡Ah! Tío, los pies los tengo helados, nano. Cago en Dios. Però va en marxa o... Sí, está en marcha. Creo que había que parar a ponerla. El precio de coste, pero ¿quién es el precio de coste? ¿Lo que te coste? Els dos piques tenim 5 minuts ¿Eh? i tenim... Home, 1 hora 40, hora i mitja. ¡Qué burra es! Las manos no se calientan hoy hasta la mañana, hasta que no cojamos el calzot. Això ho han empegat molt galtaes. Un colpet al dit ara te cau sencer. Ara ja no se parla.
más. Pero esto es el tramo Santo. ¿Eh? Ah. Jag är allt. Hej. Tras més fort, sí, sí. Hostia. No dorgues, che. Chafarán. Fotent-me. Oh. ¡A relevos! Ah, es ditès, tío, qué mal. Ah, És molt diferència, ah, qué dolor. Es un calvari. Ah. Hostia. Mira això. Fes un cigarret ara, fes-te. Mira't un cigarret, a veure. Te fa fumant el dit, eh? Ah. Que mos demanen per almorzar, tio. Algo calentito. Aprofitant que tindrem braç han de demanar. Torrar. Torrar. Mira el avituallamiento. Ay. Bueno, ya han empezado la primera fase. Ay. Puta madre. Pero ahora ya no. Ahora ya sí. ¿Tienes frío o qué? Me estoy ardiendo. Tienen que esperar chilar y demás también, tío. Oh, pues si no fuera per els dits estic tot perfecte. Fua, tío. Están matando. Es que no se calcen els dits. Uf. Ya en el coche tapaste el coll, Caguen, tío. Ya que hicimos leche y la... Pobre.
Sí, Arià no, Una mica la punta dels deus. Pues sí. Sí, es lo que me se congela. Pero bueno, me echarlos de cuando en cuando. Sí, sí, ja està. Però tu sí que fas, si els guards a la neu, ja ho... Això. Home, D'aquí un rato te lleves i estàs perfecte. sí, sí. Ah, que burra és, tio. Avui és el dia que més fred ha fet, Indiferència. Raúl, aquell viatge que pujàvem a la Gitana que feia 2 graus. No fa 3 grados, sí. Sí, avui... Lo peor era l'aire, que rècord, Sí, sí, l'aire... Un rècord. Sí, avui rècord. La setmana que ve, si fos fred, no m'espereu. Va estar fred i n'hi haguera neu, molaria pujar... A les 7 del matí. Home, clar! I a relevo. Que el meu germà ja el tinc mig enrotllat. Ah, sí? No me digues. Sí. Ara no, és que ara està en motor. Sí. I allí no treballa físicament tant com el muntatge. I tindré que fer de por, dic, ahí tinc una bici de Raúl. Hòstia, tio, se nota el constipat, una barbaritat, tio. El teu monitor fa comboi, Sí. Sempre. Oye, ¿qué vais a hacer? ¿Qué? Que bon, tio. Saps que foren com ell, ja. Bon tio. D'això ne queden pocs, ja. Si mira els peus, tio, que me se moren. Mira, Tengo laos. chiquillo, bolsa de plàstic. T'ho vas dir. Però al vindre feia més fred i no en tenia... Quan deixi de casa no tenia fred en els peus, tio. I ara no sé per què. Home, se pot aguantar, saps? Però notes que estan com adormits, tio, del fred, tio, els peus, els dits. Oh. Ja no fa tant de fred, així, Ja. Bueno, el último repecho. Hòstia, ja no té, he constipat, tio, m'he caït tota la congestió. Uah. No sé, vinga cap un fla. Ara, que se m'anirà el constipat i tot. Vamos, campeones. Vinga, va! Hop, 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 hop. Cagadas históricas. Tío, qué bona. Ya no te callas, ¿sabes? Ya va saliendo el constipado, Hoy sin tot. Bola la mar. Sí. I bo. Solteu l'astre. Solteu l'astre.
Y desde la mano se recupera ya. Pies no, los pies están ahí. Estamos en ello. Hay que poner la calefacción por bajo. Sí. Ya está, ya. No, a veure, ara anem cara avall ja. Ara ja. Ara ja descansem baixant. Com ha anat, Alberto? Bé? Eh? Ah, vols que parem? Sí, Sí, parem, sí. parem i te'l poses. Sí. Això és molt important. Puja-te'l. Sí, sí, que te cansaràs el doble. Puja-te'l que... T'ho dic per, Entén això. t'ho dic per experiència. Ecopark. Veus si passa temps des d'aquell primer dia, Ja ves, A veure, tingueres un bon collons. Perquè en aquesta bicicleta... Puja-te-lo ben alt, Arribi prou alt, A veure. Com te'l veu? Més. Jo ficaria un poc més. Un poc més, Alberto. Què li passa a això? Que està enrotllant la coma. A veure... Mira, Mañó, obrir la motxilla i mira a veure si m'ha enrotllat la goma de... Que no me deixa aigua. ¿T'ha enrotllat o algo, no? Ara ja. Ahí, no? Sí, ahí. ¿Has chuplar? Mira tú, Mm. has dormido el tío. Sí, No ¿no? jodas. Sí. Ya pasada la semana pasada. Sí. Te metes para adentro, hijo puta. Un picorete. Ah, qué picor dona, tío. Que pica todo. Cuidado con lo que decís, que está grabando aquí en su cámara. Y les dales, con cara picor y planeo te ganes. Vamos. Uy, com això tomarà. No estoy grabando en cara, Que no estem grabant, no? Sí, que estem gravant. Sí? Des de Camixida. Ah, sí? Pues, espera que nisca ahí. Sí, que gravamos també. Ja, jo no ho sabia. Jo diria, estaran esperant a estar allà dalt. Què van dir que n'hi havia una hora Ah, i com 20 hi ha un minuts? 8 sigues. Hora i mitja. A ver, mitja. Que en Déu, no tires capos que he tirat. Després el treball de producció, Vicenya, el que té que fer. Corta i pega. Podem fer després un paronet en la càmera i va. A gravar. Sí, pues també. Sí. Ara quan arribem ahí... Sí. Parem de gravar ahí? És para... No, és que... Per gravar després els calçots. Para gravar después de los ojos. Tenim una hora de grabació i la posem en marxa. Ja se nota el sol,